després d'haver recorregut la ciutat reunint les propostes, projectes i necessitats de la ciutadania, Sagunt posa en marxa els primers pressupostos participatius. Totes les demandes suggerides pels ciutadans i ciutadanes que s'incloguen en els pressupostos municipals 2017 se'ls assignarà el setxell d'iniciativa ciutadana. Des de l'àrea de participació ciutadana i a partir dels informes elaborats, s'activen 3 taules de treball on es debatrà entorn a 3 eixos, dins dels quals es treballarà a partir dels temes específics de cada any. En aquestes taules, representants de l'Ajuntament i de la ciutadania deliberen, prioritzen i programen el full de ruta que posteriorment seguiran els diferents departaments i regidories per donar solució a les demandes que els ciutadans i ciutadanes han proposat per millorar la ciutat. Als 6 mesos s'activaran de nou les taules de treball, per tal de fer un seguiment d'estat i del compliment dels compromisos. Amb aquest procediment, l'Ajuntament de Sagunt vol que formes part d'un pla integral per a la construcció col·lectiva d'una ciutat que totes i tots volem. Podràs trobar més informació del procés en la plataforma online participasagunt.es.